Molt bé, doncs ara anem a veure com modificar l'aspecte visual del nostre catàleg, d'acord? Tancarem aquí les categories i ens anirem, aquí on diu aparença, temes. Veiem que tenim aquests temes instal·lats i que si li donem aquí a vista prèvia, veurem que canvia l'aparença de la nostra botiga. Veieu? I ara ja es veu diferent. Això què vol dir? Que cada tema, cada plantilla que instal·lem o que activem ens modificarà l'aspecte visual de la nostra botiga. Aquí on posa la vista prèvia del tema, 2019, li podem donar a canviar i podem canviar amb els que tenim instal·lats i això serà una miqueta a gust de vostre, com voleu que es mostri al vostre catàleg. Veieu que, com us he dit abans, depenent del tema que tinguem instal·lat, es van mostrant unes opcions o unes altres, però sempre hi ha les mateixes per defecte. Identitat, widgets, ajustaments de la pàgina d'inici, peça addicional, el WooCommerce aquest surt perquè tenim aquest plugin activat, d'acord? Però veieu que l'aspecte visual va canviant segons el tema que tinguem actiu. Si, per exemple, diem és que cap d'aquests temes m'agrada, doncs cliquem aquí, afegim un tema nou i ara se'ns obrirà com un marketplace de temes del WordPress. Tots aquests temes són gratuïts. Veieu que aquí ens surten molt pocs, però perquè tenim aquesta opció d'aquí activada, la de destacats. Si cliquem a populars, ens sortiran 3.000 i pico. Aquí ara ja per avorrir-se. Llavors què passa? Si ara agafeu i aneu activant o aneu provant i aneu veient, doncs mira, tal, no sé què, es començareu a omplir el servidor de temes instal·lats i estem a les mateixes que, com dèiem abans, amb les imatges. S'han de tenir, o sigui, tema instal·lat n'hi ha d'haver-hi un i prou. Llavors, si voleu veure com queda un tema, doncs veieu que posa detalls i vista prèvia, doncs cliqueu a vista prèvia. I aquí veieu l'aspecte visual que tindria el vostre tema. Podeu veure com són les lletres, de quins colorins, d'acord? Si cliqueu per aquí podeu anar navegant entre els diferents temes que hem seleccionat, que hem vist allà. Veieu? Va saltant d'un tema a l'altre. Si voleu, en aquest cas, com que ha de ser compatible amb WooCommerce, aquí em posa filtrar per característiques, veniu aquí, temàtica, i cliqueu correu electrònic i aplicar filtres. Llavors us mostrarà temes que és compatible amb WooCommerce, d'acord? Doncs teniu aquest, etc. Si veieu, aquí us mostra una imatge que dius, oh, que maca i tal, no sé què. Quan l'activeu no tindrà res a veure amb el que teniu vosaltres. Per què? Perquè aquí us estan intentant també vendre el tema de pagament, d'acord? Ja veurem també un altre vídeo, temes de pagament i com instal·lar-los, i marketplace de temes WordPress per si el voleu comprar i instal·lar. Ara aquí jo d'entrada us diria que escollíssiu el que vosaltres creieu convenient. Ara aquí per defecte, encara que modifiquem aquí, crec que no ho he fet. El filtre se'n va a Norris. Doncs li doneu a aplicar filtres. Si voleu podeu afegir-hi més característiques, que tingui opcions del tema, que tingui plantilla pantalla completa, que tingui tota una sèrie de coses, d'acord? Que pugueu canviar el logotip, que us pugueu canviar la capçalera, etc. Podeu triar com sigui el disseny de la pantalla, la tira de coses, d'acord? Jo un tema que us recomano, que no és precisament ni molt agradable a la vista, ni molt... no és ni molt maco, ni és molt... però sí que
els que treballem en pàgines web, més o menys tots diem que va molt bé, de cara també a ja no solament al SEO, sinó en quant a usabilitat i en quant a que pesa molt poc, això també s'ha de veure, és aquest d'aquí, el GeneratePress. És un tema molt lleuger, que pesa molt poc, es pot configurar moltes coses. Un és aquest i un altre és l'Astra. I més endavant ja veurem una altra cosa que són els constructors de temes, d'acord? Que allò el que fa és ens podem crear el tema nosaltres a la nostra mida, d'acord? Ens el podem fer com nosaltres ens vulguem. Aquí per defecte, quan instal·lem un tema d'aquest, posaré el GeneratePress perquè és el que, és dels que m'agrada més. Si posem Generate i ens surt aquí, i anem a instal·lar. S'ha instal·lat, podem activar, i ara ens anem a veure com queda. Veieu que visualment és lletjot, però quan venim aquí a personalitzar veurem que tenim algunes opcions que podem modificar. Per exemple, si el menú que el tenim aquí, anem aquí a disseny, contenidor, podem fer més ample el contenidor, veieu? Que per defecte el deixaria a 1360, que és més o menys com un portàtil, si no m'equivoco. Això és disposició del contenidor, separats, o això en principi ara és igual, podem deixar tal qual. La capçalera és aquesta part d'aquí dalt. Ample de la capçalera complet o contingut, veieu que s'ha tirat una mica més dintre o no. L'ample interior de la capçalera, aquí posa contingut, o podem posar complet i se'n va. Alineació de la capçalera a l'esquerra, podem posar centrat o a la dreta. Per defecte, normalment, totes les webs es fa o aquí a l'esquerra, perquè nosaltres llegim d'esquerra a dreta, o centrat, això ja com vulgueu. La navegació, que és aquesta zona d'aquí, veieu que està en complet. A l'ample de l'interior de la navegació, és a dir, el menú, podem posar també així. A l'inici de la navegació, aquí la podem centrar o la podem posar a la dreta, com vulguem. La posició de la navegació, ara per defecte està sota de la capçalera, que és aquesta zona d'aquí, però veiem que la podem posar a sobre, d'acord? La podem posar que floti a la dreta, aquí és una opció que a mi també m'agrada molt. Això és per si voleu que s'arreplegui. Veieu que aquí sota ens surt l'opció de veure com es pot veure amb iPad o mòbil, d'acord? Menú desplegable de la navegació, el passar sobre el cursor. Això és per quan tenim un submenú i llavors quan passem per sobre es desplega, d'acord? La direcció del desplegable a dreta, això ja és igual. La búsqueda de la navegació es pot activar i ens sortirà aquí per buscar, jo per defecte el desactivo. Les barres laterals és aquesta zona d'aquí, que aquí podrem triar o que es mostri la barra lateral i el contingut, és a dir, la barra lateral se'ns posa en aquesta banda de... això és de la barra lateral, contingut, això és per les pàgines, les entrades individuals. Aquí podem triar també que sigui sense barres laterals, o aquí, si volem sense barres laterals, igual es mostra la botiga sense barres laterals. Aquí, com que se'ns mostra les categories, potser pot ser interessant o no. Això ja és a gust de cadascú vostre, que digueu, mira, jo vull així o vull així. El peu de pàgina és això d'aquí, el contingut, el widget de peu de pàgina, o sigui, les opcions aquestes que tenim aquí a la barra lateral també les podem tenir al footer.
Botó de volver arriba, jo aquí l'activaria, us mostrarà aquí baix com una opció, hi ha un botonet perquè torneu amunt. Blog, aquí com que de moment no tenim cap entrada publicada al blog, doncs no ens mostra res. Colors. Si venim aquí veiem que el color de fons el podem modificar i posem el color que nosaltres ens doni la gana. Si posem per defecte, doncs és com una mena de gris. Si el deixeu tot blanc es veurà així. El color del text el podem canviar, podem posar un color que vulgueu. Els enllaços, veieu que això d'aquí surt amb un color blau. Per què? Perquè això és un enllaç. Veieu que surt la maneta? Doncs podeu posar el color que us doni la gana. Si dieu, color del text vull que quedi tal qual, doncs per defecte, color dels enllaços per defecte, doncs en aquest cas és el blau. El color dels enllaços actius, això vol dir que és quan li passem per sobre, veieu que es torna negre, perquè aquí ho posa. El color dels enllaços, un cop l'hem visitat, com que aquí està en transparent, però li podem posar el color que vulgueu, d'acord? Si no, podem borrar i estarà tal qual. El títol de l'entrada del blog, si voleu, es pot posar que el títol de l'entrada es vegi d'un color diferent i això igual, el títol de l'entrada del blog, quan li passem per sobre, doncs es vegi d'una altra manera. Aquí podem canviar la tipografia, si volem que tingui una altra... Si anem canviant així, es va canviant el tipus de lletra de la nostra web. Això és qüestió de que aneu triant quina és la que us agrada més. A mi una que m'agrada molt és la Montserrat, perquè trobo que és bastant agradable a la vista de llegir. Bueno, això ja es va molt a gustos, la Open Sans o la que... no sé, les típiques, la Verdana... Això ja com us agradi a vosaltres, d'acord? Aquí veiem que podem canviar el tamany de la lletra, d'acord? Si cliqueu aquí es posarà per defecte. Això és per modificar l'alçada de la línia. I el mateix, podeu posar per defecte. Això és el marge del paràgraf, que aquí no afecta. L'encabezado H1 és això d'aquí, ¿vale? A les pàgines web tenen jeràrquicament, per dir-ho així, l'H1 seria el títol, H2 seria un subtítol, etc, d'acord? Això jo d'entrada ho deixaria així tal qual. Què més tenim? General, això, si voleu podeu activar tot, això és una opció que té aquest tema, que el que fa és, combina el CSS, això és l'estil, això ja en parlarem més endavant. Els menús és el que havíem creat abans, d'acord? La del menú, menú per defecte, és aquest d'aquí dalt. Tirem enrere, a veure, colors... Mira, si veniu aquí per fer preconfiguració dels colors de navegació actual, si li diem blanc, veiem que se'ns ha canviat, d'acord? I ara el fons és blanc, el podeu canviar, jo per defecte el deixaria en blanc. Aquí ens està dient que té una versió premium per poder modificar els colors i tal. De moment això no fotem ni cas, perquè el que volen és vendre el seu plugin. Aquí WooCommerce el mateix que teníem abans, d'acord? Avís de la botiga, veiem que aquí ens surt aquí dalt, catàleg de productes, el mateix d'abans, mostrar categories, doncs no, i volem que mostri els productes. I volem que això veieu que ara visualment ha canviat en comparació com ho teníem amb la d'abans, es veu més ample, més net potser. I aquí doncs el mateix, si volem mostrar les categories, doncs les categories. Aquí, quants productes hauríem mostrar-se per fila? Si posem mostrar productes, ara ho tenim posat amb 4. Si posem 3, es veuran les imatges més grans, d'acord? Si posem 5 o 6, es veuran més petites. Això ja
depenent de vosaltres com voleu que es vegi, d'acord? Per defecte normalment són 4. I aquí veiem que tenim aquesta opció que és per mostrar per popularitat, per qualificació, les últimes que s'han afegit, per preu, etc. Molt bé, doncs amb aquest vídeo ja hem vist com modificar l'aspecte visual del nostre catàleg online, d'acord? En el següent vídeo veurem com podem, per exemple, modificar aquest nom d'aquí, posar catàleg, i veurem com podem afegir un blog en aquest catàleg online per si volem escriure consells per als nostres clients, i fins i tot també veurem com podem aprofitar per convertir el nostre catàleg en la nostra botiga online, d'acord? Vinga, fins després!